Bon dia a tots. Anem avui a aprendre a aplicar etiquetes en el nostre correu per descongestionar una miqueta aquesta safata que tenim de rebuts, perquè tenim aquí un munt de correus sense organitzar. Val? Aquest és un correu d'un alumne fictici que està apuntat a un munt de classes de Classroom, per tant, té aquí moltíssim de correus. Segurament vosaltres no entendreu tants, però vos ensenyaré a organitzar-los. Fixeu-vos que jo ja n'he organitzat alguns i els vos ensenyo. Fixeu-vos que en anglès tenim aquí 49 correus de Naina Maria Rodríguez. A l'etiqueta de castellà de na Manuela tenim aquí tots els correus que ens arriben des del Classroom de na Manuela. Els de matemàtiques de na Laura Mas ja estan aquí i els de tecnologia meus ja estan aquí. Molt bé. En canvi, encara tenim 281 correus sense classificar. Abans teníem 400 i pico, quan he començat a fer proves. Molt bé, anem a veure primer com estan aquests filtres. Anem aquí en aquesta rodeta, anem a configuració, i aquí a filtres i direcció bloquejades, aquí tinc els filtres que ja he creat. Fixeu-vos que tots aquests 4 que tinc creats tenen aquestes característiques. He posat el nom que m'apareix en el correu, no vull que m'apareixin a la safata d'entrada, és el que m'interessa, descongestionar-la, i li aplico una etiqueta. Anem a fer això, aquí tenim les 4 que ja tenim, anem a aplicar-ho una altra. Anem a rebuts i anem a crear una etiqueta, per exemple, per na Susana Romero. D'acord? Venim aquí, fixeu-vos com està escrit, Susana Romero. Primer de tot, fixeu-vos que el correu del qual ve és un no reply amb uns números molt raros del Classroom. Per tant, no podem utilitzar el correu per filtrar el correu en el qual ens envien les coses. Per tant, utilitzarem el nom de Susana Romero. Venim aquí, configuració, filtres. Anem a crear un filtre. Venim aquí baix, anem a crear un filtre. No vull que sigui de quin correu m'arriba, perquè era un correu estranyíssim, sinó vull que tot el que contengui la paraula Susana Romero, crearé una etiqueta. Crear filtre. No vull que m'apareixin a les safates d'entrada, per tant, marc saltar recibidos i anem a aplicar-li una etiqueta. Les etiquetes només tinc anglès, castellà Manuela, Laura, doncs anem a fer una nova etiqueta i anem a posar matemàtiques Susana. Ja tinc l'etiqueta creada. Vosaltres posareu matemàtiques primer d'ESO, tercer d'ESO, el que sigui. D'acord? I senzillament matemàtiques perquè és el vostre curs i ja està. I fixeu-vos, tinc 46 correus i sempre clic aquí, aplicar el filtro també. Aquest el clicam, el almenys no ens apareixi aquí un numeret, perquè a vegades tarda. Marcam aquesta, fixeu-vos què fa? Salta la safata d'entrada. Aplica una etiqueta, per tant se me'n va a una etiqueta que he creat. I ara ho aplica en els que ja he rebut, que eren de na Susana, i me'ls enviarà a la seva etiqueta. Crear filtre. Teníem 280 i ara en actualitzar-se, tenim aquí els de na Susana, veus, ja només tenc 251 i a na Susana tenc els 29 de na Susana ja organitzat i ara ja només me queden 251 sense organitzar. D'acord? Anem a fer-ne una més i acabam. Vinga, anem a fer els de n'Iris. D'acord? Doncs vinga, venim aquí, configuració, filtres, crear un nou filtres, conté les paraules Iris. Creem el filtre, saltam rebuts, aplicam una etiqueta, no la tinc, per tant, aquí posarem física i química Iris, cream, aplicam, restringim en els que, vull dir, llevam ja els que ja tenim, cream filtre, només n'hi ha 4, per tant me baixaran només 4 i fixeu-vos que tenim aquí
totes encara no s'ha actualitzat, ara ja estan, vale? 3 sense llegir, veus que aquí m'apareix un 3 perquè estan 3 sense llegir. En tenc 4 que s'estan llegint, no m'està avisant. Si jo els llegís tot, fixeu-vos, venc aquí, marcar como leído. Fixeu-vos que aquí, a l'etiqueta, aquí de vora no m'apareix cap número perquè els tenc tots llegits. Si m'apareix un número és que m'està avisant que tots aquests estan sense llegir. Fixeu-vos, anglès. Anem a marcar-los tots. N'hi ha 93, però bueno, anem a veure aquí. Marcar como leído, d'acord? I bueno, fixeu-vos que ara ja només en tenc 11 sense llegir. Tots els altres ja els he llegits. I aquí podríem fer igual, d'acord? Aquí, tecnologia, anem a llegir-los tots. N'hi havia 47, però que alguns ja els havia llegits. Doncs fixeu-vos que ja no en tenc cap sense llegir perquè no tenc cap numeret. D'acord? Física i química els he llegit tot, tecnologia els he llegit tot, i d'anglès només me queden 11 sense llegir, que no són d'aquests primers, sinó que deuen ser d'aquest d'aquí. Fixeu-vos, venim aquí, marcat com a llegit, i fixeu-vos que ja no tenc cap numeret anglès perquè me'ls he llegit tots. Biologia encara me'n queden 45 per llegir i així tot. Quan no tinc cap numeret vol dir que estic al dia i que ho he llegit tot. Inconvenient d'això. Com que no m'arriben a la safata d'entrada, no m'avisaran el mòbil de que m'ha arribat un correu. És l'únic inconvenient. Però ja sabeu que cada dia ara reviseu els correus. Per tant, l'únic que heu de fer és obrir el correu i mirar quin vos han enviat. Ja vos dic, l'únic inconvenient és aquest, que com que no vos arriben a la safata d'entrada, no vos arriben al mòbil que heu rebut aquest correu. Si voleu que vos arribi, l'únic que heu de fer és no marcar la primera casella, que era ometre de la safata d'entrada. Jo sempre els omet, però bé, vosaltres això ja és cadascú que decideixi. Si no, els atendreu a dos llocs. Els atendreu a rebuts i els atendreu a l'etiqueta. Atendreu el correu en els dos llocs. Però aquí vos avisarà de quants en teniu sense llegir de biologia i a més els atendreu seleccionats. Els atendreu tots aquí. No haureu d'anar cercant per dins el correu on estan els correus de la Begoña. D'acord? Espero que vos sigui útil i que l'utilitzeu. Moltes gràcies.